Fa 75 anys aquí això eren pins, tot ple de pins. A part, el carrer feia baixada, era just després de la Guerra Civil i per tant ja era tot un repte fer el camp. Va ser molt important la tasca de la directiva de llavors i sobretot dels socis a nivell de rama i bueno, gràcies a aquells impulsors, diguéssim, estem aquí. L'any 44 es va inaugurar una tribuna que va donar un plus al camp, perquè clar, no hi havia ni ombres, no hi havia res, era un camp pelat completament. Un moment central, sobretot del Vella Estall de Sardenya, serien les 5 temporades a segona divisió, veient passar per aquí el Betis, el Màlaga, el Deportivo. Era un camp vell, al mig de la ciutat, i estava molt, molt vell i necessitava una reforma, necessitava un canvi, un rentat de cara. I home, si va suposar doncs, un pas endavant. Han anat passant els anys i l'has anat fent teu, de tal manera que el Vell Estall de Sardenya és un record entranyable per tothom, però aquí t'hi tornes a sentir de nou com a casa. Sigui en el Vell Estall de Sardenya o sigui en el Nou Sardenya, tu no t'hagis mogut d'aquí en 75 anys, és molt significatiu i diu bé de l'estabilitat del club i del seu entorn. És casa nostra, vull dir, i per molts anys que ho sigui. Sobretot és això, ja t'estimes el camp, t'estimes el terreny, el tros, l'espai, ja saps on t'has d'anar. És una cosa que la sents teva.